sempre pensant el mateix. La corrupció no cedeix, la justícia defalleix. Les paraules no són paraules si no van acompanyades de fets que les converteixin en realitats. I per tant, des de fa molts anys que treballem des de la base, des de l'arrel, apamant el que passa a cada carrer, a cada barri, a cada comarca, i aquesta és la nostra política. La política d'arrel, la política radical, la política que viu i sobreviu als carrers dels països catalans. No podem ni volem renunciar a res, però és només sobre la realitat concreta sobre la que canviarem les coses. Ja no em queden forces si no és al teu costat. El paper dels estudiants és primer transformar aquestes lleis que regulen l'àmbit acadèmic per a poder aconseguir que un dia la universitat sigui una eina útil per a transformar la societat. La universitat parla també de la comunitat universitària, no és només els estudiants, també els professors. I jo crec que una vegada aconseguit que la universitat sigui una eina útil, evidentment la universitat pot modificar o pot ajudar a que la societat canviï. Cada vegada hi ha més gent conscienciada de quines són les causes reals de la crisi o les causes reals d'aquest desastre com dic, social que estem vivint avui en dia. No? I de fet hi ha cada vegada més gent que està anant més enllà. No? Hem vist com es passava de la indignació, cada vegada es passa més a l'acció, a l'autoorganització, a la mobilització popular en diferents àmbits socials, i jo crec que aquest és el camí, no? Perdre la por i tirar endavant i fer el que fa molts anys que s'està fent, que és organitzar-se i construir una alternativa capaç de donar resposta al sistema actual. I si ets l'espurna que encén. Volem una educació pública que sigui participativa, que sigui accessible i que sigui democràtica per tothom. Volem una educació que incentivi l'ús social de la nostra llengua, el català, i que a més respecti totes les seves maneres de parlar-lo en qualsevol dels territoris que hi ha als països catalans. Volem una educació de qualitat, que no s'entengui únicament en termes econòmics i que a més s'entengui també com una eina de socialització del coneixement. Volem una educació popular, pel poble i per al poble, i que no s'entengui precisament com una eina d'adoctrinament. Volem una educació antipatriarcal per superar el discurs de la igualtat d'oportunitats i per incidir una vegada més en el discurs de la igualtat real i efectiva, eliminant d'una vegada per totes l'opressió de gènere a la que estem condemnats a partir de l'opressió que genera el sistema capitalista. Records que jo tenc de les trobades d'estudiants dels països catalans és que aquella feina que feies en el teu dia a dia, a la teva universitat, en el teu institut, la posaves en comú durant un cap de setmana, o gairebé eren 4 dies, amb gent d'arreu del territori, que feien una feina en el seu dia a dia molt semblant a la teva, però alhora molt diferent, perquè també està adaptada a la seva realitat local. Llavors, aquests 4 dies eren 4 dies que ens servien per debatre amb aquesta gent, per formar-se, per gaudir, i també per conèixer espais del nostre país. Llavors, aquestes trobades d'estudiants dels països catalans eren molt importants per formar-nos com a persones, com a militants, però també alhora per conèixer persones d'altre país i per conèixer el nostre país. I mitjançant aquesta coneixença del país podíem avançar en construir un països catalans lliures, un països catalans socialment justos, un països catalans on l'ensenyament i l'educació tinguin la importància que han de tenir, i un països catalans plurals. I de fet aquelles trobades d'estudiants dels països catalans eren molt plurals, les recordo com a molt plurals. Marc educatiu propi, construint una educació de qualitat, pública, popular, antipatriarcal i en català, que prengui com a referent els països catalans, que no amagui l'existència de la lluita de classes i que tingui com a objectius estructurar-les i cohesionar-les, duent a terme una feina constant des de secundària i des de la universitat. Duem treballant per fer realitat aquesta educació. Estem treballant per redactar la Carta Catalana dels Estudiants a partir de debats i d'aportacions de diverses sensibilitats, on es recollirà quina educació volem, com la volem i quines propostes tenim per arribar-hi.
La trobada d'estudiants dels països catalans és el principal espai per construir-la, perquè una bona educació s'està gestant.